es un proyecto de apadrinament que estem treballant amb l'escola Trueta. Han preparat waterbox partint dels waterbox que havien posat a Sant Ramon, ells han elaborat els seus propis waterbox i apadrinaran durant, esperem, molts anys aquesta zona del nostre bosc de Sant Ramon. Vale, ¿por dónde vamos? Sí, porque vale. Ja estem aquí plantant unes alzines que vam començar des de l'any passat a cinquè amb els nostres fillols, que primer vam plantar un gla fins que anés creixent i vam crear com, com un recipient per on poguéssim plantar-los. La idea és provar waterbox fets directament amb els nens, que el que permeten és realitzar plantacions que no necessitin rec. Els waterbox estan fabricats de cartó i una tapa de plàstic. Al cap d'un any de la plantació vindrem i retirarem les tapes i les plantes ja haurien de ser ja autònomes.